L'estudi d'Anna Perpinyà està situat al centre de Sant Cugat del Vallès. S'imparteixen classes de dibuix i pintura durant tot l'any. En aquestes classes es practiquen totes les tècniques pictòriques i d'altres aplicacions que ajuden als alumnes a experimentar amb la seva pròpia creativitat. L'Anna Perpinyà té exposició permanent de la seva obra al mateix estudi. Per a més informació, podeu trucar a l'artista al telèfon 689 519 197 o bé fer una visita al seu estudi ubicat a l'avinguda Lluís Companys número 23, Baixos, de Sant Cugat del Vallès. També podeu visitar la seva web www.annaperpinyà.com o bé enviar-li un correu electrònic.